que és una donació que ha fet l'empresa de Vinaròs de Vima i esperem que a tots us agrae el nano. Ara pues, deixarem que diguin unes paraules ells. També donar les gràcies a Guillem Alsina, alcalde de Vinaròs. I a Sergi de l'empresa de Vima. Tants anys mantenim una cultura com és això i és molt important mantenir aquestes tradicions. Així que espero que us agradi i que el lluïu molts anys per molt de llocs i que dure molt. Moltes gràcies. Des de l'Ajuntament, agrair com no a l'empresa de Vima per la col·laboració que ha fet. Ja no sé si va ser l'any passat o quan vam estrenar avui continuem fent créixer el que és la família de Sabons i Gegants de Vinaròs i per tant és un dia molt important, un dia que tots hem d'estar enhorabona i tornem a repetir moltíssimes gràcies a l'empresa de Vima i també a la colla de Sabons i Gegants i a tota la feina que està portant. Gràcies. Vale, caduquis. Com veieu, este nano encara no té nom, ja li posarem nom. És la reproducció de la foto, si veieu el cartell de la trobada, és la reproducció de la primera foto que es coneix d'un nano de Vinaròs, que és la foto que tenim allà al carro. Esperem que vos agradi a tots. Moltes gràcies. Paula, la primera vegada que venen a Vinaròs. Els nanos de Càlix. Vale? Un incís, els nanos de Càlix van estar fets per Pau Puig, un dolçainer d'aquí de Vinaròs. I un representant de la colla de cantera de Santa Bàrbara. Santa Bàrbara. Thank you.
Gràcies.